Bé, bon dia i avui tinc el plaer de presentar-vos a Claudi Mans. Claudi Mans és químic i és catedràtic emèric del Departament d'Enginyeria Química de la Universitat de Barcelona. Ha estat durant la seva dilatada carrera professional en diferents càrrecs acadèmics, com som president de la Divisió de Ciències Experimentals i Matemàtiques de la Universitat de Barcelona. També ha sigut director acadèmic del Centre de Professors de les Eures de la Universitat de Barcelona o delegat del rector per al campus d'alimentació de Torrivella. Ara, una de les seues passions, perquè no se pot dir d'una altra manera, coneixent-lo i escoltant-lo, és la passió per la didàctica i la divulgació de la ciència, i en particular de la química en la vida quotidiana. Actualment també és assessor i col·laborador de l'ICE de la Universitat de Barcelona, de CosmoCaixa, de la Confederació de Societats Científiques d'Espanya i de la Fundació Alice, entre altres. O sigui que, encara que està jubilat, no està aturat sense fer res. Té publicat nombrosos llibres de test i de divulgació, com són la famosa truita cremada, el secret de les etiquetes, la vaca esfèrica, esferificacions i macarrones, molts articles de divulgació i més de 300 conferències i comunicacions a congressos sobre tema tant de recerca científica com de didàctica i d'investigació i de divulgació. Recentment ha rebut el Premi Nacional de Química de l'Associació Nacional de Químics d'Espanya i bé, per el seu currículum, pues jo penso que és una persona molt interessant i que la seva xerrada segur que ens interessarà moltíssim. Ell parlarà avui de A mi em funcionen, les ecoboles de rentat i altres miracles químics pseudocientífics. Moltes gràcies per vindre-se. Oh, moltes gràcies per convidar-me. Aquests currículums exagerats doncs ja demostren, o sigui, no em feu el més mínim cas. Tot això és perquè un és vell, i l'han tret de molts llocs, o sigui, em posen un lloc que funciona, no funciona fora, un altre lloc, jo funciono fora, i així successivament. No em feu cas. Hi ha gent que es treballa en un tema, es dedica i sempre fa el mateix, i en canvi hi ha gent que no aguantem treballar gaire temps en el mateix i anem canviant d'un lloc a l'altre. Bé, són estils diferents. Gràcies per convidar-me. Jo el que volia parlar avui és d'això de les ecoboles, tot i que és un tema antiquat. Ahir no el vas treure, aquest tema, quan vas dir actual, antic i perenne o etern. Aquest és un tema, diguem-ne, superat, jo diria. En tot cas, és un tema que va tenir una certa... segueixen venent, però es venen molt poc, ja. I si he agafat aquest tema ha sigut bàsicament per comoditat meva, ja el tinc preparat. El segon motiu és perquè és un tema que el tinc bastant preparat. Bastant. Una de les coses que no ha dit l'Isabel és que jo sóc director científic d'una entitat que és una espècie com de, no diré una patronal, però és una associació de les empreses vinculades al sector, al segment de tensioactius, bàsicament detergents i cosmètics. I sóc director científic, bueno, perquè sempre he col·laborat amb ells, perquè he treballat en temes de recerca amb tensioactius, que en castellà no es deixen dir tensioactivos, resulta que s'han de dir surfactantes, amb una bestiesa total i absoluta, un calc de l'anglès, que és curiós això, que en català sí que es deixa dir tensioactivos. Doncs he treballat amb això i llavors doncs, en un moment determinat doncs, em va acudir doncs, fer una presentació semiacadèmica, semicomercial, del tema aquest de les ecoboles per escudrinyar una mica què era, què passava, si funcionaven o no funcionaven i per què funcionaven, si deien que funcionaven i tot això. Bueno, i això és el que us explicaré. Però és un bon exemple, el de les ecoboles, que ja sé que no us importen necessàriament les ecoboles, és un bon exemple de punt de confluència entre un llenguatge científic, una ciència primer, un llenguatge científic i un llenguatge quotidià que no col·lisionen, sinó que s'interpenetren com si fossin un gel. Un gel, sabeu que és una fase d'un sistema dispers d'una cosa dintre l'altra, doncs s'interpenetren els dos llenguatges i al final del final del final hi ha sempre una de les parts, la part normalment de la vida quotidiana, que diu, però els a mi em funcionen. Llavors, veure com, què vol dir aquest a mi em funcionen i veure què passa quan en les pseudociències algú diu a mi em funcionen. Perquè aquest és un punt en el qual ja no hi ha discussió.
És evident que quan un diu a mi em funcionen, no li pots dir mentira, perquè no t'està mentint moltes vegades. Està dient una cosa que ell és sincer. No és veraç, però és sincer. Sincer és el que diu el que pensa i veraç és el que diu el que pensa i que és veritat. No? Sempre et diuen sincer. Hi ha gent que et menteix, escaladament, però hi ha gent que és veraç. Ai, perdó, hi ha gent que és sincera. Doncs bé, jo voldria analitzar una mica de tot això. Comencem per veure què és un detergent. Farem ciència, jo dic. Un detergent en pols, aquí en teniu una mica antiquat, però en tot cas segueix funcionant. A veure, un detergent, una marca blanca, totes elles diuen que tenen això. Ahir vaig treure unes quantes etiquetes. Les etiquetes dels aliments han de dir tots els components que tenen, excepte les aromes, que n'hi ha prou que diguin aromes. Però en canvi els detergents, els cosmètics també han de dir-ho tot, però en canvi els detergents n'hi ha prou amb que diguin una sèrie de substàncies, però no cal que diguin tot. I aquí veieu que menys del 5%, fosfonatos, jabón, tensioactivos, del 5 al 15%, tensioactivos aniónicos, tal i qual, 15 al 30% fosfatos. Si sumeu això veureu que no dona 100, el que falta fins a 100 doncs, són diverses substàncies, que són càrregues, que són alcalinitzants, etc. Molt bé, això és un detergent. El que renta del detergent depèn de què entenguem per la paraula rentar. Si per rentar entenem treure la grasa, treure el greix, el que funciona són els tensioactivos aniónicos. Si el que volem dir és que treuen les taques, el que hi ha és... Perdó, els tensioactivos aniónicos i els no iónicos. Si el que volem dir és que treuen les taques, són els agentes de blanqueo basados en oxigen. Posem, per exemple, aigua oxigenada, posem perborats, percarbonats i coses d'aquestes. I l'altre són complements perquè aquestes substàncies actives funcionin millor. Per exemple, els fosfats, quan l'aigua és molt dura. Per exemple, les teolites, quan l'aigua és molt dura. Per exemple, el sabó. El sabó no es posa per rentar, el sabó es posa com antiespumant, com a cosa que crida l'atenció. El sabó, que és el primer que rentava, ara es tiren els detergents com antiespumant. I quan això és un exemple de publicitat enganyosa. Quan diuen con jabón de Marsella, la gent intenta, hòstia, així rentarà bé perquè porta jabón de Marsella i tal, mentida. El jabón de Marsella li posen per antiespumant, perquè els detergents de roba han de tenir un antiespumant, perquè si no faria massa espuma i sortiria per tot arreu aquella espuma. No hi o sigui, hi posen un antiespumant, que és el sabó. És diferent als detergents de rentar plats a mà, que allà interessa que es vegi espuma, perquè com que l'estàs veient, t'interessa veure l'espuma. Molt bé. Un xampú és una cosa similar. Un xampú sí que diu tots els ingredients, que té aigua, que té... Està en anglès, per cert, els cosmètics, les etiquetes dels cosmètics estan en anglès, perquè no és una informació al consumidor, sinó una informació al metge toxicòleg de qualsevol país del món que, quan el nen aquell es begui el xampú, doncs sàpiga què ha de fer. Aquest és un llenguatge universal, són paraules estipulades. Veieu que té aigua, bàsicament, un detergent, que és el sodium lauret sulfate, cocamil betaïna, acrilà, bla, bla, bla. Hi ha una cosa que renta, que és la dalt de tot, i l'altra, que és perquè sigui una mica més suavitzant, perquè sigui més soluble, perquè tingui aquella cremositat, bla, bla, bla. Però la matèria activa és els tensioactivos. I un gel de bany, doncs, és pràcticament el mateix. Hi ha aigua, el mateix sulfat aquell, clor de sodi. Veieu aquest clor de sodi que hi ha aquí? És per donar-li viscositat. El clor de sodi és per donar-li viscositat. Perfums i bla, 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 mil coses també per colorants, etc. Per donar-li les textures que a la gent li agrada que tingui el gel de bany. Però sempre estem parlant de una matèria activa que són els tensioactius. Els tensioactius aquests que bàsicament el que fan és treure el greix. El món aquest ha canviat molt. Estem a dintre de la filosofia d'una funció necessita un producte. Estem en el món de funció-producte. Vull netejar, un producte per netejar. Vull pintar, un producte per pintar. Vull circular, un producte per circular. Vull lubricar, un producte per lubricar. Aquesta és una de les filosofies possibles. L'altra filosofia és canviar les condicions del sistema per tal que en lloc de, per cada funció, un producte, fer que la matèria... Obrim parèntesi. Jo distingueixo entre materials i productes. Material és el que queda, producte és el que es consumeix en el seu ús. Detergents, tintes, adhesius, bla, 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 són productes, es consumeixen en el seu ús. Materials és fusta, vidre,
ciment, etc., que no es consumeixen en el seu ús. Doncs jo el que dic és, per aconseguir una determinada funció, pots o bé canviar el material, per exemple fent-lo autolubricant, hi ha materials així, o bé posant-hi un producte, posant-hi un lubricant. Aquesta filosofia, per exemple, posant una roba que no s'embruti, això existeix, unes coses teflonades i no sé què, o posant una cosa per netejar la roba bruta. Són dues filosofies diferents. Depèn del moment, es fa servir un tipus de procediment o un altre. Per posar un exemple que no és el mateix, però en el cas de l'alimentació, com que els additius de l'alimentació són additius que la gent no els vol veure perquè tenen por i tenen pànic, doncs la tendència ara és anar substituint additius per processos més durs que evitin la necessitat d'additius. Per exemple, per evitar de posar conservants, doncs el que fan doncs és embassament al buit, o el que fan és altes pressions que eviten la necessitat de conservant. Una alta pressió aplicada a un aliment mata el bitxo i no mata l'aliment. El bitxo, vull dir, el bacteri que hi pugui haver allà dintre. Doncs, bueno, canvien el procés de tal manera que evitin l'ús del producte. Nosaltres aquí estem en el món d'utilitzar productes per fer una determinada necessitat. Però aquesta és una de les possibles filosofies, només. N'hi ha diverses. Doncs bé, dintre d'aquesta filosofia d'utilitzar productes, que durarà encara molts anys, els detergents són uns dels que han sofert canvis notables al llarg dels anys. Canvis notables. Un dels canvis més notables és la biodegradabilitat, la necessitat que el producte sigui biodegradable. És a dir, la tendència cap al concepte de producte més respectuós amb el medi ambient, més ecològic, més bla, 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 és una tendència global. Aquí teniu un exemple d'una empresa americana de venda de productes. Aquests venen de tot, eh? Això és una empresa, és un mercat que es diu Whole Foods Market. Whole Foods és una empresa americana que té supermercats per tot arreu, molt cars, molt ecològics, allà en diuen biològics i tal. Llavors això és l'ecoscala que ells s'han inventat per tal de mesurar un determinat detergent a on està col·locat. I ells només en venen dels verds. I diuen, doncs, una ecoscala de color carbassa, no té fosfats, no té clor. Quan diuen no té clor vol dir no té derivats organoclorats o no té clor. Clor no en té mai, evidentment, però sí que té derivats clorats. O colors de fake, o sigui, per fer veure que té colors. No? L'escala groga és 100% perfums naturals, sense fosfats i tal, i l'altra és que derivin de plantes o de minerals, però no del petroli. I aquell és el tope. Els detergents seus, tots ells són no derivats del petroli. Hi ha una fixació en el petroli com si el petroli no fos un producte natural, quan són dinosauris matxacats i digerits, però bé, dinosauris, una cosa totalment natural. Però bé, en fi, aquí dona doncs la classificació. Fruit d'això surten, i això, una sèrie de detergents d'aquesta marca, no d'aquesta marca, d'aquesta que els venen en aquests supermercats, i a mi m'agradaria destacar el tipus de publicitat que fan, perquè entenent el tipus de publicitat que fan, entendrem el perquè de les ecoboles i cap on jo penso que anirà evolucionant aquest mercat. I tot això com a exemple d'arguments científics utilitzats per tal de vendre, que és el que vam començar a parlar ahir. Aquí teniu Seventh Generation, i surt l'indio aquell que parlava de salvar el món, allà dalt de tot, i fixeu-vos que aquí la paraula natural, però la natural la parlarem a la segona part de la meva sessió, o sigui d'aquí 2 hores i quart. I aquí et va dient tota una sèrie d'arguments, una gran literatura, de dir, nosaltres hi posem això i sabem el per què li posem i t'ho diem. Això no ho fan els detergents d'aquí, no et diuen els perquès, simplement els col·loquen allà els productes i ja està. Ara comencen a posar una miqueta això, diuen els que saben els perquès. Serà veritat o serà exageració, però en tot cas ho posen. Aquí teniu un altre exemple de per què verd, doncs perquè no és tòxic, perquè deriva de productes naturals, perquè no té ni perfums ni colorants, perquè no s'ha provat en animals, bla, bla, bla. Una sèrie d'arguments i et diuen els perquès. És a dir, fan d'alguna manera una complicitat amb l'usuari, que això és fonamental a l'hora de vendre aquest tipus de productes. Llavors aquí diu, et descobrim tots els ingredients. Saben que l'obligació de la llei és no dir-ho tot, però en canvi ells diuen, nosaltres estudiem tot.
Llavors diu, per exemple, per tant, argument de transparència. Llavors diuen què hi posen en tot detall i diuen què són les coses. És a dir, per exemple, aquí dalt, quan diu softeners, és a dir, estovadors de l'aigua. Llavors diuen sodium carbonate, citric acid. Per tant, diuen el nom del producte i et diuen quina funció fa. Et diuen preventing agents, prevention agents, tensioactiu basat en el coco, polímers no tòxics. Polímers no tòxics, diu no tòxic. Tot l'altre diu no tòxic. Tot l'altre també és no tòxic. Però diuen, aquí destaquen el no tòxic, perquè n'hi ha que ho són, protectors de la porcellana o dels plats, i bla, bla, bla. Aquest era un detergent de plats. I et va dient cada una de les coses que són. Llavors aquí segueix el mateix, et diuen tots els ingredients, llavors et diu, paraula delicada, té 100% de percarbonat. Percarbonat és un oxidant, que està compost de sal, pedra calissa i aigua oxigenada. La paraula compost, pels filòlegs, és una paraula totalment ambigua, perquè realment el percarbonat està compost per sal, tal, tal. El percarbonat es fabrica a partir d'això, això i això. Però quan nosaltres diem una maionesa està composta per ou, oli, sal, la paraula compost, el valor de la paraula compost, no és el mateix valor en la maionesa que en aquí. En aquí vol dir que hi ha hagut una reacció química, que en el producte aquell ja no hi tens ni sal, ni pedra calissa, ni aigua oxigenada, sinó que tens percarbonat, per tant, producte sintètic. Canvia la maionesa i segueixes tenint l'oli, segueixes tenint l'ou i segueixes tenint la sal, separadament. La paraula compost s'utilitza de vegades indicatiu de barreja, de remenat, i en canvi de vegades s'utilitza en el sentit de destruir un i per obtenir-ne un altre. Una paraula ambigua que els fabricants hi juguen moltíssim i que en cada cas cal tenir clar si és que el que estàs és analitzant què és allò, perquè aquest 100% percarbonat no és sal ni és pedra calissa ni és aigua oxigenada. Llavors fan sempre un xiste de complicitat, que és el percarbonat, és el blanquejant més ecològic, excepte la llum del sol. Que fan el xiste, diguem-ne així, per dir, tu ja m'entens, som dels, ets dels nostres i tal. Una mica més. Aquí, ingredients. Bueno, torno a dir-los tots, disculpeu que aquesta no l'havia de passar. Llavors, aquí, un altre, perquè veieu només el tipus de publicitat, i perquè després això té a veure amb el que després comentaré. Aquí diu, ingredients derivats natural i derived, o sigui, derivats de la natura. Llavors surt el sodium percarbonate aquest, fet a partir de la natural soda ash, o sigui, de la sosa natural, utilitza oxigen per eliminar tal i qual, clar, derivat de la natura. Digueu-me una cosa que no derivi de la natura. Una cosa que no derivi de la natura. Un xip, que és una cosa molt a la punta de la tecnologia, deriva de la natura, tira enrere prou i al final acabes a la sorra. Tot deriva de la natura. No pot derivar d'una altra cosa. No pot derivar d'una altra cosa, directa o indirectament. Quilos de la naturalesa, de la biosfera, de la litosfera, de la hidrosfera, de l'atmosfera, que van a parar al final en forma d'un objecte, d'un material, d'un producte. Tot deriva de la natura. Per tant, al·legar que deriva de la natura és allò de dir, no, no, si no és químic això, això no és sintètic. Cony que no és sintètic, naturalment que és sintètic. No pot no ser-ho. Per tant, o sigui que aquí fan servir un concepte, jo ja sé què volen dir. Jo ja sé què volen dir. Que volen dir que són productes que no són de química de síntesi, és a dir, no és un colorant de química de síntesi, no han agafat el petroli i l'han separat, llavors han fet barreges i obtenen un producte que no existia a la naturalesa, però sí que és veritat que aquest producte no existeix a la naturalesa. A la naturalesa no hi ha percarbonat. Enteneu els arguments? I sobre aquests arguments, això és, diguem-ne, no sé si és pseudociència, però és trampa mental, doncs utilitzen aquests tipus d'arguments. Sempre el mateix, sempre ingredients actius, funció, grau de seguretat que té el producte aquest. I llavors aquí, el mateix també, cada vegada més la tendència és a dir què no té, més que no pas què té. I aquí comencem a veure que és formaldehyde free, petrochemical free i 1,4-dioxane free. En funció de quina sigui el pànic ambiental que hi ha en aquell moment, diuen que no en té. És a dir, si el pànic és els dioxans aquests, perquè uns estudis van demostrar que aquests dioxans era millor que no n'hi haguessin,
i és veritat, llavors destaquen que no en té. Molts altres no en tenen, els productes normals tampoc en tenen, però destacant que no en té, doncs és allò que fan de vegades alguns pans, no? És a dir, no conté colesterol, naturalment que no en conté, perquè, bueno, certes coses no contenen, o sigui, la llista de coses que no conté no hi cabria a l'etiqueta. Doncs bueno, aquí també fan el mateix, no? I aquí veieu que és O4-dioxafree, que no té fosfats, que no té formaldehid, que no té productes petroquímics, bla, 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 va dient totes les coses que són segures. O sigui que tota la publicitat aquesta és absolutament sempre en la línia de consumidor, que ja sabem qui ets tu, doncs t'estem reafirmant que el nostre producte és el teu. Anem a les ecoboles. Les ecoboles surten en aquest context. Les ecoboles són... N'heu vist mai d'això? Sí, suposo, no? Són unes boles d'un tamany així, d'una taronja, no? Que aleguen que substitueixen el detergent en lloc de col·locar un producte que vas consumint cada vegada, doncs és un material que no es consumeix. Aquest és l'argument, o que es consumeix molt lentament. Aquest és l'argument que utilitzen per afirmar la seva virtut. Les ecoboles són de diversos tipus. Si em vaig comprar unes quantes per analitzar-ho. Aquestes són les tres que jo vaig trobar per allà a prop. En aquell temps valien uns 30 i pico euros cada bola. I diu que val per 1.000 rentats o per 1.500, depèn de la bola. Les formes són sempre boles, eh? I de diferent morfologia, fins i tot de diferent tamany, més o menys grosses, com les taronges, n'hi ha de grosses, n'hi ha de petites. Ah, perdó. Aquí teniu més boles, ja per veure els tamanys que tenen, és a dir, les dimensions que us deia. I per dintre, si ho partiu, això no m'ho va finançar cap entitat, això em vaig pagar jo i al final no les vaig utilitzar, perquè estaven trencades ja. A dintre veureu diferents modalitats, aquesta eren simplement boles, boletes, i aquesta tenia un disc al mig que separava unes boletes d'unes altres boletes. Això és la morfologia que tenen. Són boletes d'alguns mil·límetres de diàmetre, de vegades de diferents colors, de vegades del mateix color. Aquí teniu diferents tipus de boles que hi ha a l'interior de les ecoboles. O sigui, això són les subboles. No? Totes aquestes boles n'hi ha de més diàmetre, n'hi ha d'un color, n'hi ha d'un altre. Aquí hi havia una sorreta de més i tal. En alguns casos la publicitat destaca que són materials diferents i que fan funcions diferents. Però bueno, teniu una idea de què és el que hi ha allà dintre. Quan remenes així es fa un sorollet. Aquestes boles són d'un material que es diu zeolita. La zeolita és un material natural, existeix com a material natural, són uns silicats especials i també es fabriquen sintèticament. I els que es fan servir pels detergents normalment són un material sintètic, ho va inventar la casa Henkel, per substituir els fosfats. Els fosfats fan el fenomen aquell de l'eutrofització, que és alimentació dels llacs i dels rius on va parar, i per tant es proliferen les algues i per tant els processos anaeròbics a l'interior, perquè no arriba la llum del sol. Tal, per evitar tot això, el centre d'Europa i el nord d'Europa especialment, van inventar-se a les zeolites, que les zeolites fan la mateixa funció que els fosfats, però sense els inconvenients aquests directes. El que fan és simplement segrestar el calci de l'aigua i el segrestar el calci de l'aigua permet que els detergents funcionin millor, perquè el calci és una substància que fa que les substàncies actives dels detergents precipitin i, per tant, no actuïn com a detergents, sinó que precipiten en forma de salts de calci. D'aquesta manera, segrestant el calci, tens els tensioactius i el sabó allà sense haver precipitat. Doncs bé, què diu la publicitat de les ecoboles aquestes? Llegint la publicitat descobrirem que diu bestieses, que diu tonteries des del punt de vista químic. Però això ho sabem els químics. No ho sap el públic que ho compra. El públic que ho compra l'únic que llegeix és llenguatge científic i per tant, el mateix com prospecte farmacèutic. Serà veritat.
o el mateix que qualsevol altre tema d'aquests. Diuen que són de polipropileno ecològico, que sigui químic d'aquí sap que el polipropilè es fa del petroli. Llavors ja hi som. Si resulta que el petroli era tan dolent, va, i les boles, eco, es fan del petroli. Una petita contradicció, que a ningú li importa, evidentment. Hipoalergénico. Componentes naturales. Protege el medio ambiente, ahorra agua y energía. Llavors diu, no utilitzem la química, no precisa detergente, 1.500 o 1.000 lavados, 5 anys, i algunes marques deixen desenroscar la bola aquesta i compres les boletes petites per substituir-les. Això, algunes marques. El que està amb lletra inclinada és el que diu la publicitat. El que està en vertical és el meu. Propietats. Això ja és més delicat. Neteja, suavitza, blanqueja, desinfecta. Desinfecta. Això és molt dur, és molt fort dir desinfecta. Desinfectar vol dir treure infeccions. Vol dir mata bacteris, mata virus, mata microorganismes, mata protozous. No sé si unes boletes aquelles fan tot això. No ho fan. Elimina el clor. S'entén el clor de l'aigua, manté els colors, redueix els riscos al·lèrgics, elimina els microorganismes patògens. Això és una afirmació delictiva, simplement. Anticalcària, antibacteriana, hipoal·lergènica, efecte bacteriostàtic, i diu que és un rentat interactiu de gran eficàcia. El concepte rentat interactiu és delicat. Suposo que vol dir que tu poses la roba i que interacciones amb la rentadora i apretes els botons. No, el que vol dir és una altra cosa. Vol dir una cosa molt, molt especial que després ja comento. Però bé, aquí estan fent afirmacions que serien delictives. És a dir, si una persona es pensa que realment treu els bacteris d'allà on n'hi ha, doncs, primera, que no és veritat. Segona, que és perillós. Més al·legacions publicitàries, estalvi, diu que són utilitzables 4 anys sobre la base d'un rentat diari, per tant ell fa el seu càlcul, estalvia uns 1.300 euros en 4 anys, estalvia 400 euros en detergent, no diu cada quant. Llavors la composició, arriba a dir, boles bioceràmiques. El concepte bioceràmic també té el seu intríngulis. Existeix una cosa que es diu bioceràmica, però per descomptat no són aquelles boles. Tenen dos imants, no totes, algunes, aquelles boles, així, quan les parteixes pel mig, surt un cilindre a les puntes i amb una punta i l'altra punta tenen imants. El tema dels imants és allò que dèiem ahir, una cosa màgica. La gent, els imants, veu que clic, són dos imants de neodimi, són potents. Només per això ja val la pena comprar les boles, perquè els imants de neodimi són cars. I, esclar, el concepte d'imanar, sempre té un aspecte màgic, a més és un aspecte molt visible, l'imant, perquè col·loques, efectivament, col·loques un tros de ferro a la punta de la bola i, clar, queda enganxat allà, perquè són petits, però són potents. I veus que té un efecte sobre alguna cosa. L'altre és més o menys esotèric, però l'imant el veus ben clar i fa clic, i es queden allà. Per tant, això és una demostració de que algú hi ha, i com que algú hi ha, doncs pensen, algú ho farà. Tenen dos imants. Llavors, segueixen dient, boles antibacterianes, alcalines, anticlor. Llavors, hi ha algú que s'atreveix a dir que té sodi, calci, bari, ferro, òxid d'alumini, òxid de sílice, potassi, magnesi, òxid de titani i més de 80 tipus de materials naturals i minerals. Més de 80. Evidentment, aquests silicats d'alumini amb uns quants metalls, això són zeolites, poden ser zeolites. Poden ser altres coses, poden ser argiles, però poden ser també zeolites. Llavors, això d'aquestes zeolites, diguem-ne que són ceràmiques, És compatible amb les zeolites. I les boles aquestes les vaig ensenyar amb un que tenia una mica d'expertesa, no me les va analitzar perquè va dir que no, que allò valia diners i no m'ho feia, però que en tot cas que sí, que era compatible amb que fossin zeolites, i la forma, i la morfologia, i el tipus de superfície, i tot plegat, podien ser zeolites. Per tant, tenim unes boles que diuen que és tot això i que afirmen que funcionen a l'hora de rentar. Per què funcionen? Fins aquí la descripció del que és. Per què funcionen? No us espanteu?
emissió de radiació infraroja que separa les molècules d'aigua i així penetra millor a la roba. No diu que és... Bueno, l'aigua penetra millor a la roba. Aquí s'hi barregen tres o quatre arguments. Emeten radiació infraroja a les boles? Sí, com jo, com vosaltres, com tothom. Tot emet radiació infraroja. Tots estem a una certa temperatura i comparat amb una cosa més freda, li estem emetent radiació infraroja. Per tant, les boles poden emetre radiació infraroja a l'aigua si les boles estan més calentes que l'aigua. I és possible que ho estiguin, també és possible que no. Poden emetre radiació infraroja a la roba, efectivament, poden, poden. Ara, això és un efecte visible, notable, és a dir, hi ha manera de saber si això és veritat o no. Primer, bé, és veritat, però hi ha una manera de mesurar-ho quantitativament. Si toques la bola, està freda, doncs bueno, poca radiació infraroja emetrà. Per tant, molt poqueta. Primera afirmació. Això ho sé jo, però evidentment la meva tia, que no sap el que és la radiació infraroja, es queda amb que li diuen una... Si és que s'ho llegís, que no s'ho llegiria mai. No? Si és que s'ho llegís, això només serveix per dir-li quan caçaven aquests. Deu ser veritat això que diuen, perquè fan servir un llenguatge incomprensible, no? Que sempre va associat de vegades a... Separa les molècules d'aigua, la radiació infraroja? Bueno, podríem dir que sí, quan escalfes l'aigua es dilata, almenys entre 4 i més, no? Entre 4 i 100 graus l'aigua es dilata i per tant podríem dir que la radiació infraroja ajuda a separar les molècules d'aigua, almenys una mica, perquè la seva densitat disminueix. Bueno. I això fa que l'aigua penetri millor la roba? En absolut, és a dir, aquí estan barrejant dos tipus de conceptes, un concepte atòmic o molecular, com són les molècules de l'aigua, amb la roba, com si la roba tingués forats que no deixessin passar les molècules, però que quan la molècula aquesta d'aigua estigués separada l'una de l'altra, llavors pogués passar. Això és una bestiesa total i absoluta, perquè barreja dos conceptes absolutament de diferent, no ordre de magnitud, sinó de diferent concepció global de la interpretació del que és. Una cosa és una fibra, que és una fibra macroscòpica, que la pots veure, que la pots mesurar, i una altra cosa és una molècula d'aigua, que evidentment no, perquè és dotzenes de bilions de milions d'ordres de magnitud inferior. Per tant, el primer és una simple bestiesa. La bola desprèn ions negatius que redueixen el nivell d'adherència a la superfície. Aquí hi ha dos tipus d'arguments. Que desprèn ions negatius i que redueixen el nivell d'adherència a la superfície. No diu l'adherència aquesta de què? S'entén de la porqueria, s'entén de la brutícia. El greix està adherit a la superfície? Sí, el greix està adherit i la paraula adherit és correcta. Ara bé, la bola desprèn ions negatius? La paraula ions negatius té una connotació relativament mística. Sabeu que les cascades, quan estàs a prop, allà hi ha ions negatius també. És de les poques vegades que la paraula negatiu té una implicació positiva, perquè sempre negatiu vol dir negatiu, i en canvi aquí els ions negatius tenen un valor positiu. Desprèn ions negatius la bola? La gent es pensa que desprendre ions negatius és com una espècie d'emanació, com una radiació. Pues clar, si una bola desprèn ions negatius, sabem que els ions negatius són matèria. Això ho sabem els químics i hi ha altra gent que no ho és. Són matèria, no és simplement un esperit que... No, sabem que és matèria. Si la bola desprèn matèria, aquesta bola es gasta. I si es gasta, coño, es gasta. I llavors no em diguin que dura durant 4 anys, perquè es gasta. Podríem dir, bueno, és que fa molt d'efecte amb molt poc ion. Bueno, podem pensar-ho. Desprèn ions negatius, la bola. La bola aquesta jo vaig provar-ho, vaig fer alguns experiments domèstics i efectivament perdia una mica de pes al llarg de les setmanes. Perdia una mica de pes. Molt poca cosa, però perdia una mica de pes. És a dir, per dir una mica de pes, probablement, perquè quan la fabriquen no la netegen del tot, queda una mica de pols i aquesta pols doncs, es va dipositant, llavors és una pols molt impalpable, seques les boles, les tornes a pesar, jo vaig pesar-ho fins a la dècima de gram, o sigui, no vaig pesar-ho amb més precisió, i ja es notava una miqueta de pèrdua de pes, es notava una mica de pèrdua de pes. Bé, és aquesta la pèrdua, és aquests són els ions negatius que desprèn? En absolut, allò eren petites partícules que anaven desprenent. No ions negatius. Si desprèn ions negatius és que d'alguna manera se solubilitza. A l'hora desprèn ions positius, òbviament. Si imaginem que té un clor de calci en allà o carbonat de calci o el que sigui, el negatiu que desprèn vindrà també acompanyat d'un ió positiu que també es desprèn. Dels ions positius no se'n parlen aquí, perquè els ions positius ja se sap que són negatius des del punt de vista ecològic. Bé,
aquests ions negatius redueixen el nivell d'adherència a la superfície. Això parcialment és cert. És a dir, l'alcalinització, per dir-ho així, de l'aigua, sí que ajuda a la solubilització, no la solubilització, a la dispersió dels greixos. Això ajuda, això és veritat. El que passa és que és fals que la bola els desprengui, per tant, és fals l'argument. El primer argument és fals, el segon no, el segon és veritat. I per això alcalinitzen tots els detergents, si posen carbonat de sodi o altres derivats alcalins. Però en aquest cas concret això no ho fa. El tercer diu, manté el pH de l'aigua al mateix nivell que un detergent químic. Això és fàcil de comprovar i és fals, simplement fals. L'aigua s'alcalinitza tan poc, o sigui, vaig mirar amb un pHímetre estàndard i no és veritat. Simplement el detergent químic puja el pH molt, és bastant alcalí, depèn de la marca, més o menys, però a les boles aquestes no. Les boles aquestes no es notava pràcticament cap, quasi bé cap efecte. Una mica sí, però molt poc. Per tant, això simplement és fals. La paraula pH és de les poquíssimes paraules químiques genuïnes que el públic té present. Perquè la paraula pH, que no sap el que és, ho té present, per exemple, quan parlen del pH dels cosmètics i tiene su pH com la piel i no sé què. És un concepte que té, que és una mesura del grau d'agressivitat del producte. I per tant, si és una cosa com la piel, no és problema. Si és una cosa més diferent que tal, doncs ja veu que llavors és una mica agressiu, perquè té el concepte aquest, que el pH de la pell és... no passa res. En canvi, pH alcalí o pH àcid ataca. I per tant, si el pH és com el detergent químic, ataca. I per tant, si ataca, algú fa. Simplement això seria veritat, però és que és fals. És fals que el pH el mantingui, és com mantingui, si en cas li torna, perquè l'aigua tindria un pH i passaria un altre, no manté el pH de l'aigua tal. Això és una mala traducció. La pressió de l'aigua, aquest és l'argument del rentat dinàmic, la pressió de l'aigua projectada a través de la bola augmenta la força del rentat. El que intenta insinuar aquí és que la bola aquella, que és porosa, li entra aigua a dintre i llavors com que remena i tal i qual, surt pels forats i llença un efecte mecànic i per tant ajuda a l'agitació del sistema. És una bestiesa. O sigui, l'aigua ja té la pròpia energia cinètica degut a que el tambor va rotant, va girant, i que vagi dintre la bola l'únic que fa és perdre pressió perquè ha d'entrar per dintre i llavors tornar a sortir per foradets. Llavors l'aigua que surt de dintre la bola no surt de pressió. Aquí fan imaginar que surt com si fossin una espècie de toveres, com si fossin uns xorros. Evidentment que això no passa. La bola l'únic que fa és emprenyar de la roba que hi ha allà dintre, està per allà dintre la bola i remena la... En aquest sentit, diguem-ne que sí, però en aquest sentit seria el mateix posar-hi pedres. Després parlarem de posar-hi pedres. Per tant, arguments falaços, que no... Més, perdó, aquí ho tinc en anglès, però és que aquesta presentació l'he fet a diversos nivells. De vegades surten paraules aquestes. Aquest és un dels dibuixos que fan servir, sento no tenir el vídeo, però és que això ho vaig treure d'una televisió d'aquelles que posen en els supermercats. I ho vaig fer en contra del que em deixaven fer, perquè em deien que no ho podia filmar. Això és un dels dibuixos que posen. Llavors es veu com la fibra, aquestes... Això són les molècules, representa de greix, de brutícia, i llavors es veu en un moment determinat com les molècules d'aigua ajuden a treure aquestes molècules de greix. Des del punt de vista de dibuix és radicalment fals, són ordres de magnitud, ja ho he dit abans, molt diferents. Aquí veieu unes fibres de la roba, clar, això ja es veu que és una roba, tothom entén que això és una roba, i això és greix, perquè és una taca negra. Llavors es veien les molècules d'aigua com rebotaven contra les molècules de greix i les feien saltar. Òbviament és una bestiesa, perquè realment ni el mecanisme de neteja és així, el mecanisme de neteja és molt més complicat, ni l'aigua està com si estés aquí fora, i ara la roba, aquí no hi ha aigua, que hi ha aire. Llavors, quan ve l'aigua, és com si hi hagués aire, el greix, no sé, o sigui, el dibuix era absolutament impossible, i es veu com el rentat aquest renta la taca. És un ordre de magnitud molt diferent, només és per visualitzar-ho. Això ara els estan obligant a les empreses que es dediquen a fer dibuixos d'aquests a posar un subtítol petitonet a baix, que passa molt de pressa i que ningú llegeix, que diu, això és una ficció publicitària. El que passa és que ningú llegeix.
perquè no es llegeix quasi bé, perquè et fan mirar una altra cosa. Però, evidentment, el mecanisme no és aquest. Això no, o sigui, pretenen que això sigui una filmació del que passa. El que passa és una mica... O sigui, té alguna cosa a veure amb això. No es pot negar que són imaginatius. Té alguna cosa a veure amb això. Hi ha un mecanisme que es diu roll-up, que serveix perquè una bola, una taca de greix, l'aigua es posa per sota. L'aigua amb tensió actiu es col·loca sota de la bola de greix i la bola de greix surt cap amunt. I això passa. El que passa és que no es veuen les molècules com es fiquen a dintre, perquè és un altre món. Estem parlant d'un món microscòpic, no estem parlant d'un món atòmic o molecular. En fi, aquí es veuen les molècules d'aigua, veieu? Les diu aquí H2O, diu, en diferents llocs, llavors es veu com les estira. Molt bé. Funciona o no funciona? Perquè, esclar, una altra cosa seria dir tot això que diuen són mentides, però al final acaben funcionant. Això és de la OCU, l'Organització de Consumidores i Usuarios d'Espanya. La OCU de vegades diu bestieses, de vegades no. Bestieses no són. De vegades està molt, molt esbiaixada, molt sesgada cap a unes coses. Depèn. Depèn una mica de la mania que li agafa. Però en principi jo li reconec una voluntat de, més o menys, anar cap a temes interessants i treure'n una miqueta l'entrellat. De vegades jo penso que no, però en aquest cas jo penso que no van fer l'estudi ells, l'estudi el va fer un altre, però va portar els resultats. Aquesta és una de les possibles ecoboles, hi havia moltes en aquell temps. Això va sortir el 2009, aquí no s'acaba de veure, però és el 2009. El rentat aquest, hi ha una sèrie de normatives que les empreses fabricants de detergents han pactat amb les autoritats de cada país, d'indústria i europees, per tal d'estabilitzar uns assajos estàndard. I aquests assajos estàndard es fan amb uns tipus de tires de roba embrutades d'una manera normalitzada. Tu pots comprar la taca de greix, la taca d'oli, la taca d'ou, la taca de batum, la taca de no sé què. Compres totes les tires que vols, valen diners. Llavors hi ha unes rentadores normalitzades també, que fan uns cicles definits i tal i qual. Llavors tu rentes la roba d'acord amb una sèrie de dosificacions, unes temperatures, uns processos, uns programes amb tires normalitzades i tal. Llavors hi ha unes taules de comparació visual, i de vegades es fan amb espectrofotòmetre, per simplement comparar i dir si la taca ha quedat així, doncs és de qualitat tal, si la taca ha quedat així, és de qualitat qual rentat. I això és el procediment que fan servir a l'hora d'avaluar detergents i a l'hora de comparar-los entre ells. Això fan servir molt les empreses per buscar què ha fet de millor la competència. Tots ells tenen les proves aquestes en els seus laboratoris i llavors tots quan surt un detergent nou de l'Ariel, doncs tots menys l'Ariel compren el producte aquell a veure què fa, a veure si renta més o no, per veure si funciona o no funciona. I si funciona, dir-li, a veure, jo vull que renti més que aquesta. I això és habitual en les empreses de detergents i tots ho fan. Això se'n diu contratipar. Un tipus és una cosa i contratip vol dir copiar-lo, simplement, descarat, copiar-lo. I fan bé. Tot això no està patentat, tot això simplement és el secret de la composició, que precisament per això no diuen tota la composició, perquè es guarden una miqueta de secret cada empresa. Molt bé, aquí vam fer l'anàlisi aquesta i veieu que l'aigua renta així, l'ecobola aquesta renta així i un detergent en pols estàndard renta el triple. El que vulgui dir rentar el triple, perquè aquí estem quantificant una cosa que difícilment tenim la idea de quantificació. Sabem si renta més o menys, podem dir si renta més blanc o menys blanc, però no podem dir, ha rentat això, podem dir molt millor o poc, però quantificar-ho fins a dir el triple és perquè utilitzen aquests procediments que dic. No és la sensació que nosaltres tenim. Hi ha més estudis. L'ecobola la veu igual que l'aigua sola, com un terci de l'eficàcia del detergent. Hi ha altres estudis que no estan publicats, però que jo he pogut accedir-hi, per la feina aquesta que us dic de director científic d'això de la detergència, i que també del 2009, que va ser quan els agafa el pànic a tots els fabricants de detergents, i pensar, aquí perdem el negoci nosaltres, ens hem de posar a fabricar ecoboles o què. Llavors vam fer assajos, vam fer proves
I aquí vam fer proves amb un altre producte diferent. També vam fer servir la bola. Aquest és una empresa que es dedica a fer anàlisis per tercers. Es diu Ecofins. I aquests van fer la prova amb la bola. Van fer pastilles. Veieu que el doctor diu la tableta pudra, és a dir, la pastilla. No? La dosi líquida, la bola plàstica i les nous de rentat. Al marge de les ecoboles hi ha també uns productes que se'n diuen les nous de rentat. Les nous de rentat són unes llavors similars a una nou moscada, una nou moscada, o més petites o més grans, depèn, que són productes, són unes llavors d'un arbre, que no me'n recordo com es diu, que conté precisament un producte que ahir parlava el Daniel, que conté saponines. Les saponines són uns productes, unes molècules, una sèrie de molècules, una sèrie de productes naturals, que fan espuma. Tenen, per exemple, saponines, la regalèssia i la pega dolça, que en diuen a Catalunya, no sé aquí com n'hi dieu, però allò negre que es xupa, o les pastilles Joanola, no sé si us sona, pastilles, que te les poses a la boca i et fan espuma. Són les saponines. També té saponines altres plantes. Clar, saponina vol dir, el seu nom ho indica, sensació de sabó. El sabó disminueix la tensió superficial de l'aigua i la reducció de la tensió superficial de l'aigua fa que l'aigua penetri més, això és veritat, en superfícies que no mullaria. Una superfície que és rugosa, de vegades l'aigua no penetra a l'interior. Dic superfície rugosa, no dic fibres, dic superfície rugosa, no penetra prou perquè els sots aquests sí que d'aire i no penetra a dintre per raons de tensió superficial i de mullat. Doncs bé, quan l'aigua té menys tensió superficial penetra. El mateix passa amb una tela. Una tela que l'aigua no penetra més endintre, perquè una tela sintètica, per exemple, que l'aigua no mulla la superfície, simplement s'hi diposita, si el tamany del porus és prou petit, l'aigua no penetra cap dintre. És el concepte Gore-Tex, que llavors la molècula d'aigua de vapor sí que és capaç de passar, però les gotes d'aigua no per tensió superficial. És el mateix que passa amb un ocell aquàtic. Un ocell aquàtic, les plomes són prou juntes com perquè l'aigua no l'arribi a mullar. Però si aquell ocell el rentes amb un detergent, l'aigua el mulla i el mata de fred. O una marea negra. La marea negra és capaç de fer que l'aigua arribi... L'aigua no li fa res a la marea, però vull dir que deixa d'haver-hi aquest mecanisme que impedeix que l'aigua penetri a l'interior de les plomes de l'animal. Doncs bé, les saponines aquestes ajuden a que l'aigua mulli més, i si ajuden a que l'aigua mulli més, ajuda a que es renti una mica. Llavors, les boles de rentat s'han utilitzat i es preconitzen des de col·lectius ecologistes com sistemes de rentat naturals. I s'han fet servir i es venen. Va ser que el propi col·lectiu ecologista, al moment en què van començar a comprar boles, llavors els de la Índia, que és on compraven aquestes boles, van dir no en gasteu més perquè llavors ens quedem sense boles i ens quedem sense arbres i ens quedem sense allò. I llavors van deixar de vendre-les. Renten molt poc, primera. I segona, que era una depredació que al final els propis col·lectius van dir que no volien seguir gastant boles. Doncs bé, les conclusions. Que les boles de plàstiques i les boles de les nous aquestes de rentat són equivalents, molt inferiors a les de l'aigua i a les de, perdó, molt inferiors a les de les tauletes, a les de les pastilles o del detergent, i que les boles ecològiques i les nous aquestes són molt poc diferents de l'aigua. Això pel que fa al rentat, a treure les taques, i pel que fa al blanc, el color blanc, que és un altre dels criteris de mesura, doncs les tauletes en pols són més eficaces que no pas la dosi líquida i totes dues són molt superiors a les de la saponina, a les de les boles i a les de les llavors. Molt bé. Com es pot avaluar? Celebro que hi has llegat. No era truco, és que ha arribat el Javier Armentia i jo faig referència a ell, que va publicar una cosa molt ben escrita. Com avaluar si les boles aquestes funcionen? Clar, nosaltres a casa no tenim ni espectrofotòmetres, ni tenim les rentadores normalitzades, ni tenim les fibres, les tires aquestes amb brutícia estandarditzada, tot això no ho tenim.
Llavors, podem fer alguna cosa per poder avaluar amb un criteri mínimament científic? Podem, simplement que és tediós. Hem de ser diversos i hem de tenir temps i ganes. El primer que hem de fer és, estic seguint estrictament el que vas proposar, designar un jutge que avaluï la netedat. Per tant, si jo vull comprovar, hi ha d'haver-ne un altre ja. Hi han de ser dos. I aquest jutge el que fa és... Perdó. Jo el que faig és tirar una moneda. Si surt cara, rentar amb bola. Si surt creu, rentar sense bola. Això ho sé jo, que ho he fet així, però el jutge no ho sap. I anotar com es fa el rentat amb un paper secret. El paper secret el tinc jo. És la llista número 1. Llavors el jutge, en un altre paper, i sense saber el meu paper, anota i diu, doncs, la qualitat d'aquest rentat ha sigut una qualitat, posem 4. I ell no sap si s'ha rentat amb bola o sense bola. Això ho hem fet amb una roba normal. La roba normal, no es pot utilitzar, evidentment, una roba molt bruta per fer un assaig i una roba molt poc bruta per un altre assaig. És la roba allò, el normal, o sigui, el que anem rentant. Vull dir, si cada dia et canvies la roba interior, doncs aquesta roba. O si canvies una camisa, doncs aquesta camisa. A continuació, repetir el procediment almenys 15 vegades. Lògicament, no pots fiar-te d'una sola prova, perquè una sola prova, coño, aquell dia no, aquell dia fa sol, aquell dia no fa sol, ho veus més blanc, no ho veus tan blanc, avui hi havia una camisa amb no sé què, no, has de fer-ho moltes vegades. Moltes vegades. I anem tenint unes llistes amb 15 números, o sigui, una primera llista amb 15 coses de dir bola, no bola, bola, no bola, o bola, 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 no bola, no bola, bola, no bola, això és el primer que tenim, i al costat una altra llista, doncs 4, 3, 3, 2, 2, 4, 4, 2. I després comparar la llista 1 i 2 buscant correlacions. Si es veu que hi ha una, ara es pot dir la paraula, tendència a que rentant sense bola queda una mica més brut que rentant amb bola, podríem dir que la bola té una certa eficàcia. Almenys als ulls del jutge. Si es veu que no hi ha diferència, podríem dir que probablement no hi hagi diferència entre una cosa i l'altra. ¿Lo ha hecho alguien esto? ¿Tú lo has hecho? Ya. Sí, sí. Molt bé. Podeu posar això com a treball de recerca dels alumnes, eh? No, no? És un treball, és un treball. És un treball, a més, bé, no? Perquè té una component científica molt important, que és la com avaluar una cosa de difícil avaluació. Molt bé. Com diuen els usuaris que usen les ecoboles? Aquest és un punt decisiu. Com ho sé jo, això? Com els usen? Ho sé, bàsicament, a partir dels foros d'internet. És l'únic argument que jo tinc. Jo he preguntat a distribuïdors d'ecoboles si saben, la gent, si donen opinió de com els hi va. Els distribuïdors d'ecoboles no en tenen ni idea. Els distribuïdors d'ecoboles venen això com podrien vendre figuretes de Buda. El que es ven, venen. Ho venen per ferreteries i ho venen per allà on sigui, però no en tenen ni idea. No són fabricants de productes químics, no són fabricants de detergents, no són fabricants d'indústria del rentat, no. Són simples distribuïdors, importadors de coses i ho venen allà on els hi sembla. Vull dir que no hi ha cap mena de ciència en el distribuïdor. No ho he dit, totes aquestes boles les fan a Corea. Això ho fan a Corea. Llavors són importadors de Corea i ja està. I venen allà on els hi comprin. Ferreteries, empreses així de distribució de material de productes ecològics, cadenes, supermercats amb una component, amb uns prestatges ecològics i tal. Bé, com diuen els usuaris? Ja et dic, vaig preguntar-ho als distribuïdors, amb uns distribuïdors, i no em van saber dir res. Van dir, no sé, nosaltres ho venem i ja està. I preguntar-ho al Corte Inglés no és qüestió, perquè evidentment la que ven del Corte Inglés no té ni idea de com utilitzen això la gent ni si ens hi retornen. Sí que he vist que han desaparegut de la major part de supermercats. Com diuen els usuaris que les usen, a partir del que diuen d'internet? Diuen això, amb una mica de blanquejant o un estovador d'aigua, amb una mica de blanquejant. Em diuen
els mateixos que venen ecoboles de vegades venen ecopercarbonat. Ecopercarbonat és percarbonat de sodi. Eco vol dir que sí, que l'han fet de pedra calissa, de sal i d'allò, però en diuen ecopercarbonat. No l'han fet ells, evidentment l'han comprat d'una empresa i han fotut l'etiqueta que diu eco. Però és el mateix percarbonat. Això només hi ha poques empreses que facin percarbonat i per descomptat no en fan un eco i un altre no eco, només n'hi ha una empresa. I un estovador d'aigua, per exemple, poden posar-hi, no hi posaran fosfats perquè ja saben que són dolents, però hi ha productes que servien per estovar l'aigua també de diferents composicions. Hi posen una mica, ho recomanen de vegades els propis fabricants de les ecoboles. De vegades hi posen una mica de detergent convencional o ecològic, una mica, per ajudar, diuen, per ajudar. Això és molt habitual en tots aquests casos, no? Això té a veure, per exemple, amb una teràpia alternativa que alhora et vas prenent les pastilles que el metge et diu, per ajudar. Clar, diuen una mica, sempre, diuen una mica. Deixen en remull en aigua, també, habitualment, i durant un cert temps. Clar, la gent que diu, a mi em funciona, i ho diu de bona fe, si fa totes aquestes coses, per què diu a mi em funciona? Això que ara jo comento és, diguem-ne, la transcripció mental de lo que podríem dir d'una teràpia o d'un altre procediment o de tot això. A mi em funciona. D'entrada, rentem roba neta. La roba que rentem és neta. Està una mica suada, sí, pot haver-hi alguna petita taca, sí, pot haver-hi una mica de pols, però no és roba bruta, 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 és roba neta. Majoritàriament bastant neta. Espanya és el país d'Europa que renta més, amb diferència. Anàlisis que s'han fet, estudis estadístics, enquestes al personal, a les persones que diuen que renten més i que són els que gasten més detergent. Serà una mania, serà una manera de fer, serà un hàbit tradicional, serà el que sigui, però és el país que gasta més, amb rentat. Més freqüència, més tot. Per tant, rentem roba globalment bastant neta. Som conscients d'això. Els fracassos no es publiciten, òbviament. Ningú que diu, hosti, això és una timada, ho dirà per allà a internet. Això és una timada, no ho diran. Usuaris que menteixen, descaradament. O sigui, tota intervenció a internet que puguis dir, això m'ha anat molt bé, m'ha anat molt bé, bueno, vostè qui és? Si hi haguessin noms i cognoms, si hi haguessin carnets d'identitat, diries, bueno, però com que moltes vegades, o sigui, això sospito, perquè em consta en altres entorns que la gent menteix, allò que diu, a mi m'ha anat molt bé, menteixen, doncs bueno, aquí també, m'imagino que deuen poder mentir. Després, l'aigua, l'agitació i la temperatura, això és crucial, renten. L'aigua renta. Quan abans es deia que renten com l'aigua, és que l'aigua renta una mica. L'aigua renta una mica. Tot el que és la suor hi ha una component, diguem-ne, salina, l'aigua la renta. El greix no el renta, però la component salina sí. Llavors poses una camisa molt suada i la poses en rentar i et queda una miqueta menys bruta que estava. Per tant, l'aigua rentar renta, una mica, no gaire, però renta. L'agitació renta. Tu remenes més i apretes i aixafes i no sé què, i pala i no sé què, i renta. Temperatura, si és més calenta, l'aigua renta més, això és evident. Té menys tensió superficial, renta més, globalment penetra millor, tal, renta més. Per tant, aigua, agitació i temperatura ja renten una mica. Si les zeolites de les boles no estan obturades, que normalment no ho estan, poden tenir alguna mica d'efecte, en el sentit de que sí que poden segrestar una miqueta alguns ions calci, al començament, després ja no, quan se saturen ja està. Però al començament poden tenir algun efecte de segrestar una miqueta de calci i l'aigua és una miqueta menys dura i l'aigua aquella pot ser que renti una mica millor que l'aigua que feia servir. Per tant, un petit efecte al començament, jo no li nego, no ho he provat, però no li nego la possibilitat. L'usuari ajuda la bola amb productes químics. Això dit per ells mateixos. Per altra banda,
aquest és un punt important. Els fabricants de detergents fabriquen productes bastant bons, molt millors que el que l'usuari promig necessita, però molt millors que l'usuari promig. Tot i això, no renten tot. Els usuaris, els detergents que estem parlant són el que en diuen heavy duty, que vol dir, diguem-ne, potència en tota mena de productes, perquè l'usuari, hi ha qui renta amb aigua freda, hi ha qui renta amb aigua calenta. Els enzims que pugui contenir aquest detergent amb aigua calenta no funcionen, funciona només amb aigua freda. A partir de determinada temperatura s'inhabiliten i ja no van. En canvi, hi ha gent que treballa amb aigua molt calenta. Hi ha gent que roba, que fa servir roba pràcticament neta, i gent que, jo què sé, si hi ha crios o si hi ha un carnisser o si hi ha qualsevol, tot i això, els detergents no ho renten tot. Els detergents domèstics són per tota mena de multipropòsit, no? Per tota mena d'usuaris domèstics. Per usuaris professionals hi ha detergents que concentren més un tipus de cosa, concentren més un altre tipus de cosa i van millor. Els usuaris professionals, tots els per rentar la roba dels llits dels hotels, no fan servir detergents domèstics. Són grans empreses que es dediquen a rentar només robes d'hotels i, per tant, ja han optimitzat la formulació i han optimitzat tota la composició. I el mateix passa en roba d'usuaris professionals i tot això. Però, tot i així, la roba domèstica, els detergents domèstics habituals no tenen una eficàcia 100% per tot. Hi ha coses que no les arriben a oxidar. Aquest és un punt també important. Els assajos normalitzats de detergents no representen les necessitats de molts usuaris. La major part d'usuaris no necessitem detergents tan potents. I els assajos representen la necessitat. Els assajos, aquells que us deia de la bola, de la tira, de les tires, normalment són massa exigents per el que la major part de gent necessitem. Amb la qual vull dir que els detergents podria ser que fossin massa bons pels usuaris mitjans. Jo, de fet, sempre recomano, i no ho dic mai als fabricants, però en públic, que la gent rentem amb aigua freda, amb el detergent més barat que trobem, i la meitat del que diuen. I normalment amb això és suficient. Normalment amb això és suficient. Això quan els de la gent que m'ho senten dir s'espanten, no? Però jo és el que penso. Ells ho saben perfectament, això. Saben que rentem massa sovint, rentem massa potent, rentem... Per tant, aquest és el consell que jo dono. La meitat, aigua freda, no sé què m'he descuidat. I el més barat, el més barat. La diferència entre... Els detergents més cars són més bons que els detergents més barats. És veritat, són més bons. Hi posen més productes, potser una mica més concentrats i així, però no és necessari. Els detergents baratos, les marques blanques, diguem-ne que copien les marques no blanques, i les marques no blanques són les que fan investigació, són les que fan nous productes, són les que dissenyen noves línies i tot això, funcionen millor. Ara, normalment no són necessaris, normalment. Feu el que vulgueu, però jo us dic el que jo faig. I les dosificacions, el que us deia també, les dosificacions proposades per les marques són massa altes per la major part de necessitats. Una vegada hi havia un soldat que tornava a casa després d'una guerra. Potser és un conte que sabeu. I tenia molta gana i va anar a parar un poble i va demanar a un nen que corria per allà si li podia deixar una cassola. I el nen va dir, va portar la cassola. Va omplir-la d'aigua de la font, va agafar unes quantes pedres, les va rentar i les va posar a dintre de la cassola i va dir, avui fareu una sopa de pedres. Llavors els nens van començar a venir per allà, fa una sopa de pedres, fa una sopa de pedres. Va fer la sopa de pedres, va començar a bullir l'aigua, les pedres allà dintre, i va agafar una cullera, va tastar-la, comença a estar bé, però li falta una mica de sal. Pot portar alguna mica de sal? I va
nen, clic, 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 li va portar una mica de sal. Xup, xup. Al cap d'una estona va tastar-lo. Ara de sal ja està bé. Però li falta una miqueta d'allò. Algú pot portar un tomàquet i una ceba? Li van portar un tomàquet i una ceba. Ah, bé, està bé. I uns quants fideus, no podria portar uns quants fideus, eh? I tal. I al final un li va portar un pollastre i tal i qual. Al final va fer la sopa, tal i qual. Però se la va menjar, ui, la sopa de pedres més bona que he fet. I al final van quedar les pedres allà. Va rentar la cassola i les pedres aquelles se les van portar en el sarró, eh? I va dir moltes gràcies, hem fet una sopa de pedres, la millor que sopa de pedres. Les pedres les guardo per fer una altra sopa més endavant. Les ecoboles fan això. Les ecoboles són les pedres. Les ecoboles són les pedres. Les pedres no serveixen per res. Perquè les pedres aquestes se les ha d'ajudar amb una mica de sal, se les ha d'ajudar amb uns quants fideus, se les ha d'ajudar amb una mica de tomàquet, se les ha d'ajudar amb una ceba per fer la sopa. El rentat, l'aigua sola, te la pots beure i ja està. Però si l'ajudes i renta una mica, si l'ajudes amb una mica d'això i una mica d'això i una mica d'això i una mica d'això, renta millor. En resum, l'usuari no s'adona de que quan està ajudant tot això, està utilitzant les dosis que realment farien falta que féssim servir sempre, amb pedres o sense pedres. Amb pedres o sense pedres. És a dir, rentar amb dosis baixes, rentar la roba aquesta que està bastant neta. L'usuari conscienciat té una consciència ecològica genèrica, està interessat en l'estalvi de productes, d'energia i de diners, renta freqüentment i roba no gaire bruta, té desconfiança genèrica en les grans empreses, perdó. I se sent satisfet per ser membre d'una comunitat activa que fa les coses millors, evita la dependència de la publicitat enganyosa i tal i tal. És aquest usuari el que normalment és l'usuari o era l'usuari de les ecoboles aquestes. És un submón, que jo diria que lentament va creixent, jo diria que va creixent, almenys en necessitats genèriques, però hem d'entendre exactament això. Llavors, si vosaltres sou fabricants de detergents, que no ho sou, però si ho fóssiu, doncs hauríem d'aprendre que les marques ecològiques i que les ecoboles utilitzen termes científics, i el que es tracta és de que els termes científics s'utilitzin de manera genuïna, de manera bé, que el terme científic pot ajudar a donar credibilitat, sempre que sigui ben usat, Que el producte és el servei de l'usuari, i això és una crítica a la publicitat que fan les empreses en general d'aquí, que no destaquen suficientment tot això, tot i que hi van anant, perquè la força de les necessitats de l'entorn les obliga a anar-hi, hi van anant, però estan encara bastant distants de totes aquelles marques que al començament us he posat. Han d'augmentar la transparència, dir més coses, dir de què ho fan, composició, d'on venen els ingredients, què fa cada ingredient en la formulació i indicar l'avaluació segons la normativa dels productes. I en resum, el que hem de buscar és més. Estic parlant-vos com si fóssiu fabricants, que no ho sou, però ja torno a dir l'estratègia de la publicitat d'aquest tipus de productes. Hauríem de buscar la confiança i la complicitat dels fabricants. En resum, cal que portin la iniciativa del relat. I jo amb això acabo aquesta primera part. No sé si teniu preguntes, no sé si teniu coses. Tenim molt de temps, perquè una mica més de temps del que... Algú en té una pregunta? Jo tinc algunes. Vinga. Vamos a ver. Cuando has dicho, bueno, había citado los valores en esta empresa americana que tenía unos índices de valoración de lo ecológico, ¿realmente esa valoración de ecológico tiene en cuenta que realmente sea ecológico? Por ejemplo, muchas veces dicen que la agricultura ecológica, pero no tienen en cuenta la huella de CO2 que es transportar los tomates murcianos ecológicos a la otra punta de Europa, por ejemplo. ¿Esos indicadores sí que lo tienen en cuenta? ¿Son más correctos en este sentido? Sí y no.
Indicadors ecològics n'hi ha dotzenes. I alguns són, diguem-ne, no diré incompatibles, però sí que no acaben d'afinar. La huella de carboni. L'empremta de carboni, evidentment, és un indicador interessant. L'anàlisi del cicle de vida. El cicle de vida complet és un altre mecanisme interessant. La huella de carboni, en certa manera, la proximitat de l'obtenció del producte. Llavors, aquestes empreses, que són empreses comercials i que van a guanyar diners també via l'ecologia, però via, o sigui, però tenen una vocació, jo diria que sincera, per intentar respectar el medi ambient al màxim possible, ho tenen en compte mitjançant dos mecanismes. Un mecanisme és no venent coses en les que no creuen. No vendre coses en les que no creuen. Per exemple, aquests mateixos supermercats tenen unes llistes d'aliments, de peixos, que contenen mercuri en una proporció que ells consideren excessiva. I aquests no els venen. Llavors venen altres peixos similars que no tenen tant de mercuri. Potser és la mateixa tonyina, la tenen d'aigua salvatges o la tenen d'Alaska o la tenen de no sé on, i una la venen i l'altra diuen que no la venen, però ho diuen i ho publiciten. Forma part de la seva manera de fer publicitar moltíssim tot. En el moment, ara estan amb un peix que es diu tilàpia, que la tilàpia aquesta està procedent en molts casos de Xina, i allà a Xina els ho fan per aquacultura, i l'aquacultura de Xina, doncs, es veu que utilitzen pinços que no estan del tot fins. Llavors han renunciat a tenir tilàpies xines. I així és. Llavors utilitzen, hi ha productes que no els venen. I altres productes que els afavoreixen, o sigui, que els destaquen enfront dels competidors, tot i que el tenen. Per exemple, les aigües. Venen aigua de Fiji, venen aigua d'Islàndia, venen aigua de francesa, molta aigua francesa, aigües minerals, i així. Però recomanen no gastar-les. Les tenen allà a l'aparador, les tenen allà a l'expositor, però recomanen no gastar-les enfront de les aigües més americanes, i fins i tot recomanen fer-te l'aigua mineral amb gas tu. O sigui, destaquen que compris, doncs, carbonatadors, i així, que et facis tu l'aigua mineral amb gas, aigua de l'aixeta, recomanen aigua de l'aixeta. O sigui, que és una cosa que va en contra del seu propi negoci. Tenen les aigües, perquè les tenen, però en canvi recomanen l'altre. I vull dir que amb això juguen una mica, perquè el consumidor després al final acaba fent el que vol, i agafa una aigua, agafa l'altra, però des del punt de vista de l'estratègia del mercat fan això. Llavors, cada vegada que surt una innovació, la intenten aplicar en els seus productes. La intenten aplicar, és a dir, quan algú ha mesurat, doncs, el cicle de vida de determinats... O no, posaré un altre exemple. Quan algú ha determinat que els envasos de cartró, no sé què, no sé què més, doncs intenten substituir aquells envasos per altres envasos més prims o així. I ho destaquen, i en fan tot l'autobombo possible. O sigui, forma part de la seva estratègia comercial destacar les seves virtuts ecològiques. És això el que fan. O sigui, que sí que ho tenen en compte, però no directament, no del tot. Però no utilitzaran biotecnologia, no? Aunque sea más ecológico. No, eso es seguro que no. No utilitzen, o sigui, no estan, són antitransgènics totalment, per exemple. Totes les llets que tenen són llets que venen de vaques sense que no han sigut tractades amb hormona del creixement. Venen uns productes una mica peculiars, que jo els trobo perillosos i tot, que són llet no pasteuritzada, és a dir, llet crua, i l'empresa, o sigui, l'administració americana, la Food and Drugs americana, els obliga a posar una etiqueta que diu: aquesta llet no ha estat pasteuritzada. Aquesta llet no pasteuritzada pot contenir bacteris que poden provocar, doncs, problemes a determinats col·lectius, no? A determinats individus. I, per tant, l'avisem perquè vostè sàpiga, sota la seva responsabilitat, que l'està utilitzant. Aquí és més dràstic i simplement no la deixen vendre. Però, en canvi, allà la deixen vendre i amb aquest advertiment. És un estil diferent, és un estil una miqueta més, entre cometes, lliure, per dir-ho així,
però al mateix temps una miqueta més risc en segons quin. No sé si t'hi respost gaire, però... Sí, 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 m'hi respost. Cuando pones de esto que son las bolas son biocerámicas, sí. No existe ninguna agencia nacional evaluadora que les pueda obligar o denunciar o sí. Es fraude, ¿no? Sí. Sí. Aquí es un punt delicat. Es pot mentir a la publicitat? La resposta és sí. Depèn. Es pot mentir? Sí, es pot mentir. Ara bé, jo vaig comentar una mica i ara ho amplio. El que són al·legacions, això estem parlant d'al·legacions, o sigui, una cosa és al·legar, el que en anglès en diuen claims. Si aquests claims poden generar un problema des del punt de vista sanitari, això ho avaluen agències, i aquestes agències diuen el que es pot dir i el que no es pot dir. Si no es pot dir, no ho poden dir. I no ho diuen. Això va així. I, per exemple, el que deia ahir dels iogurts del Lactimel, que Lactimel en aquest moment pot posar el de la immunitat i el sistema immunitari perquè li han afegit vitamina B, perquè Lactimel com a tal no valia. No era immune i, per tant, li havien prohibit que ho digués. Per tant, si des del punt de vista sanitari es fan al·legacions que no estan provades, s'han d'eliminar aquestes al·legacions. Una altra cosa és publicitat enganyosa comparativament, i això ja és molt més útil. Per exemple, l'empresa Danone també feia uns productes que es deien Sàvia. Fa, uns productes que es diuen Sàvia. Els productes que es diuen Sàvia deriven de la llet de soja. Deriven de la soja, vaja. Deriven de la soja. Aquests productes, durant un temps, els van anunciar amb una espècie com de gerres de llet, en uns cartrons grossos així, que es veia una gerra de llet i a dintre deia Sàvia. Doncs bé, això els hi van prohibir al Tribunal de Defensa de la Competència. Nosaltres no ho veiem perquè no ho veiem, però en els soterranis està ple de denúncies d'unes empreses contra les altres en els tribunals de defensa de la competència, és que no apareixen a la llum pública més que quan és necessari. Per allà sota, que diuen, aquesta gent estan dient una cosa i ens estan, diguem-ne, ens estan fotent a nosaltres, i nosaltres complim i ells no compleixen. No és il·legal, però estan fent una cosa que no és veritat. Perquè la llet aquella, al posar-lo dintre d'una gerra de llet típica d'una ramaderia, donava a entendre que tenia les virtuts de la llet de vaca, perquè estava dintre el gerro. No és que ho digués, simplement estava dintre el gerro i donava a entendre això. I els van prohibir i van deixar de fer la publicitat d'un dia per l'altre, van deixar-la de fer. Un altre exemple encara, també del món alimentari, em sembla que va ser la Pasqual, no recordo si va ser la Pasqual contra Don Simón o la Don Simón contra la Pasqual, parlant dels sucs de fruites. No, biofrutes no, és una altra cosa. El Minute Maid. Que aconseguien dels expositors que els hi col·loquessin els tetrabrics, les capses, a dintre la nevera, a dintre els refrigerats. Amb la qual donaven a entendre, sense dir-ho, que eren productes frescos. I no ho eren. Eren productes pasteuritzats, estàndard. Però clar, col·locant-ho a la nevera, la gent agafava i pensava que era producte fresc. Doncs les empreses de la competència van aconseguir que els hi traguessin els productes aquells de l'interior de la d'allò. Vull dir que hi ha tota una història. Mentien. No mentien, però suggerien una mentida. Llavors, si són mentides, es pot mentir, sempre que aquesta mentida no sigui excessivament danyina. Aquesta gent menteix. Menteix. Els fabricants de detergents van optar per no denunciar-los, partint de la base que la quota de mercat que ocupaven era molt escassa i no valia la pena armar més merder, perquè si armaven més merder els donaven peu a parlar-ne i a sortir denúncia i les grandes multinacionals contra l'ecologia i coses d'aquestes, i van intentar evitar que tot això passés i no ho van denunciar. Però tot això és, diguem-ne, des del punt de vista científic, aberracions una sobre l'altra. Es
decir, que es donde has sacado tú la foto esa. Sí, es de, yo también la he visto. Es d'un hipercor, és d'un hipercor, exactament, és d'un hipercor. Bueno, jo de corte. Sí, sí, és el mateix, és el mateix. Sí, sí, sí. Sí, hi ha moltes coses que són falses i que s'anuncien, i ja està. Hola? Sí, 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 sí. Ja, aquest no, aquest no l'he sentit. Però bueno, és molt habitual. I, bueno, i per no parlar del que anuncien a les matinades a les televisions, que allà hi ha coses que són molt bones i coses que són absolutament aberrants, no? Per no parlar de tots els tarots i totes les coses. No? Està autoritzat tot això, està autoritzat partint de la base de que serà un públic molt especial, que ho faria també per una altra banda. I no sé. Ara, la mentida és la base, en molts casos, de la publicitat. El que passa és que la paraula mentida, esclar, és una àmplia gamma, no? És una àmplia gamma de conceptes de mentida. Mentir és això, mentir és el del biobac, creia que curava el càncer, no és el mateix. Clar, que una biobola d'aquestes no vagi, no hi ha problema, et queda la roda d'ordi i et fots, ja està. En canvi, que tu et prenguis el biobac en lloc de prendre la quimioteràpia, doncs això ja és una mica més delicat, no? Clar, vull dir que és així. Llavors, en les al·legacions publicitàries es diu de tot. Una pregunta que también sobre cuando decían los productos ecológicos que no hacían pruebas con animales, si sacan un nuevo producto al mercado, tengo entendido que deben probar su inocuidad o que no es perjudicial. ¿Qué pasa? ¿Que no sacan productos nuevos? ¿Siempre son ya conocidos porque, si, porque no pueden sacar nada nuevo si no lo han probado con animales? Porque tampoco van a probarlo con humanos o con niños en la India. Jo tinc un amic que treballa a la indústria cosmètica que té una frase que diu: si un anunci diu no l'han provat amb animals, vol dir que el primer animal amb el que el proven és vostè. És demagògia, és demagògic. Ah, un moment, després lo amplies. Però no, proves de la innocuïtat d'un producte són diverses. Una d'elles és la història. Hi ha hagut moltes proves amb molts productes, amb molts animals, i ja es té tota aquesta base de dades, tota aquesta base de coneixements ja es té i s'utilitza. Després hi ha proves que es fan no amb animals, sinó amb el que en diuen in vitro, no? In vitro, és a dir, col·làgen, per veure la permeabilitat, toxicitat, amb animals suficientment petits com perquè no patim per ells, perquè el patiment davant dels animals depèn del tamany de l'animal. Però animals prou petitets, vull dir bacteris, vull dir la dàfnia i altres animals, per veure la mortalitat, la toxicitat que té, després extrapolen en humans i així. I finalment, sí que quan diu testat dermatològicament, que tots els ho diu, sí que són humans que han passat per la fila i que els hi han provat la d'allò. Llavors les empreses, algunes almenys em consta, que el que fan doncs, és una selecció aleatòria de personal de la seva empresa. I a mi em consta, perquè ho he vist, l'esquena del director de l'empresa amb taquetes de cosmètics, amb proves de proves dermatològiques per veure que allò funcionava. Però això ho fan al final del final. Això ho fan al final del final. I abans o utilitzen bases de coneixements o utilitzen proves in vitro. Ara cada vegada més es fan modelitzacions primer matemàtiques perquè ja es coneix molt doncs, el comportament de les coses i tot el que tu puguis estalviar d'experimentació, que és molt cara, te ho estalvies. Però al final hi ha una experimentació d'animals, són animals petits, poden ser rates també. El que no fan ja és, normalment eviten el del conill. Les empreses de cosmètiques tenien conills, diguem-ne, a dintre de gàbies, amb una orella, diguem-ne, pelada, que li anaven col·locant a l'orella del conill, li anaven col·locant productes per anar provant i veure com el grau d'irritabilitat, al cap d'una estona doncs, paraven, aquell conill regenerava una altra vegada la pell, doncs li tornaven a la mateixa orella, allà a tornar-li a fer allò. Això ara, això les empreses ho eviten fer, ho eviten fer. Poden substituir-ho per altres proves. En relación a esto, tu comentario es que la regulación europea ha cambiado. O sea, es que
está prohibido hacer ensayos con animales para la industria cosmética, que como si os acordáis ayer por la tarde, yo dije que es una de las grandes industrias químicas que a veces pasa un poco camuflado. Entonces, y luego encima está el protocolo REACH, de obligado cumplimiento también para todo producto que se fabrique o se comercialice en Europa. Y el REACH implica que hay que ensayar la toxicidad de cualquier sustancia química, que puede ser un componente de los alimentos, un componente de la cosmética o una pintura para coches, en personas, animales, medios ambientes. Y eso supone mucho dinero. Entonces, claro, la industria cosmética está atrapada por la regulación. Entonces, como saben que hay una serie de productos que ya se han probado y que son inocuos, porque está el hecho de que tú tienes que probar, lo que hablamos también ayer, que no sea perjudicial, pero nadie te dice que tienes que probar que es beneficioso. Entonces, al final, prefieren que su investigación sea una investigación mediática, de marketing. Y prefieren invertir más dinero en buenos publicistas que te vendan la moto de que si te pones tal crema vas a estar como Penélope Cruz. Y eso es lo que yo creo que hace la industria ahora. Y entonces, bueno, hacen cositas. Sabemos que el dióxido de titanio pues está en todas las cremas solares y en muchos componentes de cosmética. Pues entonces a lo mejor lo que hacen es nanoparticularlo. Y con esos trucos, y encima metes algo que es muy novedoso y atractivo, como es la nanotecnología en todo esto. Y parece que han hecho una gran investigación, no han hecho nada, han hecho lo mismo que hacían siempre las partículas antes, que eran de 2 micras, ahora son de 100 nanómetros, o sea, que no hacen gran cosa, pero las regulaciones los obliga. Yo creo que está muy bien que se prohíban las pruebas cosméticas con animales, porque realmente les estábamos dando, si yo puedo usar el término, un trato inhumano. El protocol aquest que acaba de dir el Bernardo, el REACH, aquest és un protocol que encara no s'ha acabat d'implantar del tot. Fa uns quants anys, no sé si són 5 anys que es va començar a implantar, i va siguent progressiu. Primer és dels productes que es fabricaven o s'importaven més de 10.000 tonelades l'any, després 1.000 tonelades l'any, després 100 tonelades l'any i així. I efectivament, tal com ell diu, tots els productes ho han de fer. Per a tal de que els parlamentaris europeus aprovessin fer lo del REACH, una comissària europea va fer una prova, una mica demagògica, que va ser una anàlisi de sang seu. O sigui, li van fer una anàlisi de sang i li van detectar 30 o 40 components químics, que teòricament no hi han de ser. Amb això vam fer el que ahir també comentàvem. L'existència de mètodes analítics cada vegada més precisos fan que puguis detectar tot a tot arreu. Llavors li van detectar 30 o 40 coses a la sang que no hi havien de ser. Llavors això va cridar molt l'atenció, va ser un acte publicitari demagògic o científic. Van aconseguir que s'aprovés el programa aquest REACH, que és un dispendi brutal per a la indústria química europea, i en aquest moment totes les empreses estan fent-ho, de tal manera que han de presentar productes químics, per dir un número, productes químics, en aquest moment, si no recordo malament, estem de l'ordre de... Quants milions són? 45? 50 milions, no? Hi ha 50 milions de productes descrits. Cada un té la seva referència i tal. Però d'aquests 45-50 milions, 48,5 no n'hi ha. Simplement s'han fet alguna vegada, s'han identificat, s'han caracteritzat, se sap com fer i tal, però no n'hi ha una ampolleta. Se comercialitzen a Europa en una quantitat mínima de l'ordre de 100.000. De l'ordre de 100.000. dels quals 10.000 són els que van per camions, dels quals 1.000 són els més importants, dels quals 100 són els estrella. No? Llavors han anat per ordre, primer els estrella, després els altres, i així successivament. Doncs bé, ho estan fent. Llavors cada empresa ha de presentar els datos de la toxicitat del medi ambient, el que deia el Bernal, de la toxicitat de medi ambient, toxicitat en humans, toxicitat en medi aquat, bla, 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 tot això, i amb proves fidedignes fetes per empreses, no hi ha un certificat, no? O sigui, proves de que ho hem fet i tal i qual. El que han fet les empreses, que no poden aguantar el que costa tot això, ha sigut associar-se, i els accepten que una associació d'empreses pugui, per exemple, tot un sector, pugui presentar tota la llista i dir doncs, que això ho han fet i tal. Això ho poden fer i ho han fet en molts casos. I van fent-ho. I això és tant pel producte que es fabrica com pel producte que s'importa. Tant si el producte que s'importa és la matèria prima que després barregen,
com si és un producte ja acabat que té diversos productes allà dintre. És a dir, si importes un cosmètic de la Xina, doncs aquest cosmètic, cadascun dels seus components ha d'estar avaluat també. I si importes un component per barrejar-lo aquí amb altres, també ha d'estar avaluat aquest component. O sigui, cada un dels productes. Això és una feinada brutal. És feina pels químics a costa de que el consumidor ha de pagar el que val tots aquests anàlisis. També, perdó, i per acabar això, també és una barrera tecnològica, perquè d'aquesta manera només poden importar-se productes que hagin passat determinada d'allò i llavors el fabricant d'allà doncs, ha de certificar també no sé què, no sé què més i a vegades no li va bé pels costos i llavors els fabricants d'aquí poden fabricar. I és una manera de fer una barrera tecnològica també a Europa. Perdó. Jo volia fer-te un comentari i demanar-te la teva opinió, perquè ara, avui en dia, en la nostra societat, tot el que és químic no és bo. És una idea que té la societat, pense jo, i que el millor és lo ecològic i tal, i el químic, no, la nostra societat pensa que no és conscient de la quantitat de coses que tenim a través de la química. Aleshores, què penses tu que deuen de fer vosaltres els químics per a canviar d'alguna manera aquesta opinió més o menys generalitzada en la societat? Jo penso que és una batalla bastant perduda, a curt termini. De tota manera, penso que l'únic que es pot fer és dir la veritat. Dir la veritat i més formació per part de la gent. Però més enllà d'això, difícilment. Les grans empreses procuren no dir-se químiques. Les grans empreses que us puguin sonar que fan química, la major part ja intenten eliminar la paraula química de les seves logos i tal. L'única empresa que defensa que és química és la BASF, la BASF. La BASF que es diu The Chemical Company. The Chemical Company. Són alemanys, ho posen en anglès i es diu The Chemical Company. És l'única que defensa que són químics i de mucha honra. Estic parlant del gran públic, Estic parlant del gran públic. Evidentment, en el món de les empreses, evidentment que saben perfectament que fan química i que són químics i que fabriquen productes i tot això. Però a nivell de la imatge que donen al gran públic, procuren evitar que hi aparegui la paraula química. Això és un fet. Llavors, contra això és difícil de lluitar. No ens afavoreix gens la confusió que hi ha de la paraula químic, producte químic i tot plegat. És a dir, quan en anglès diuen un chemical s'entén més que és un producte químic. Però en aquí, quan diem un producte químic, podem referir-nos perfectament a jo que sé, una molècula de la pell, un fosfolípid, no? És químic. Quan els químics diem ingenuament tot és química, no sabem el que estem dient, des del meu punt de vista. Perquè quan diem tot és química, la major part de gent interpreta sí, tot és una merda. Perquè no entenen el concepte tot és química que nosaltres li volem dir. Nosaltres volem dir tot és química, dir no, escolti, tota la matèria del planeta i del sistema solar, quasi tota, entès en el sistema, en el concepte general, tota la matèria és descrivible en termes de composició, en termes químics, en termes d'àtoms, molècules, ions, plasmes i tot. Per tant, tot és descrivible en termes químics. Volem dir això, però no s'entén. No s'entén. No s'entén o és una trivialitat. Perquè quan la gent diu que no li agrada la química, no vol dir això. La gent el que vol dir és que no m'agrada que hi posin productes que no hi han de ser. És a dir, això és el que vol dir la gent. El que passa és que llavors ho confonen tot i la culpa suposo que és molt repartida. No? Però la gent el que vol dir quan diu que no vol química i que té prevenció a la química és el concepte de dir no vull que m'enverenin, no vull que m'adulterin, no vull que m'enverenin, no vull que em donin tòxics, no vull que m'adulterin el que no hi hauria d'haver i hi ha. Jo vull un tomàquet que no tingui ni pesticides que ja em puguin passar, ni que li hagin fet coses rares que no siguin tomàquet. Això és el que vol dir la gent, és molt normal, jo també ho penso això. Però el que passa és que això es barreja amb el concepte de químic i químic i químic, en contraposició de lo biològic o l'ecològic o no sé què, quan no hi ha tal contraposició científica. El problema que hi ha aquí és un problema de desconfiança en el sistema, diguem-ne, empresarial de venda. Per mi és molt simple. El que passa és que no s'hi pot lluitar. No s'hi pot lluitar. Jo penso que no s'hi pot lluitar.
sobre el término ecológico que acabas de mencionar, es que aquí se tendría también, no sé si se oye, bueno, sí, habría que tener también en cuenta, hemos hablado de la falsa publicidad ayer, ahora también se ha mencionado en algún momento, y el término ecológico realmente es uno, especialmente la agricultura ecológica, que es lo que más se vende, realmente es un oxímoron. Porque la agricultura nunca puede ser ecológica. O sea, ecológico es algo que tú dejas crecer de manera silvestre. Desde el momento en que tú lo estás manipulando, pues habría que quitar ese término. Entonces, yo no soy anti-agricultura ecológica, al contrario. A mí me gusta, si un tomate me lo puedo cultivar como crías a los hijos, pues ese tomate va a estar sin duda alguna mucho mejor que uno que se fabrique masivamente, ¿no? Pero bueno, fabricar, que se cultive y se produzca masivamente, ¿no? Pero claro, tenemos que dar de comer a 7.000 millones de personas, a ver cómo compaginamos las dos cosas, ¿no? El término ecológico debería cambiarse por otro. Yo lo he discutido con algunos ecologistas, ya digo que yo no soy anti-ecológico, pero voy a poner entrecomillado. Y me dicen, ¿y qué término se usa? Bueno, pues yo creo que el término tendría que ser artesanal. Pero lo que pasa es que artesanal está siempre relacionado quizás a una actividad que a lo mejor no tiene tanto glamour, tanto encanto como el ecológico, porque realmente lo ecológico está vendiendo mucho. Ayer hablábamos, me parece que lo dijo Rafa, de empresas, grandes multinacionales farmacéuticas que estaban haciendo homeopatía, ¿no? ¿Por qué? Porque ven que hay negocio. Y realmente ahora mismo las productoras de los alimentos, que estamos en manos de media docena y a lo mejor me quedo hasta largo, también están empezando a vender alimentos ecológicos. ¿Por qué? Porque eso vende. Y luego habría que tener un control de calidad sobre eso. La típica frase que se ha dicho, tómate este vino que no tiene química, pues entonces si te lo tomas sabes que al día siguiente vas a tener un dolor de cabeza, que vamos, como si estuviesen estado golpeando con un martillo. Porque precisamente el buen vino ahora mismo lo tenemos gracias a la química. Desde el momento en que un químico analiza el terreno, un químico, un enólogo, un ingeniero agrónomo, pero usando los métodos de la química, analiza la tierra donde se va a plantar y dice, pues hay que plantar tal variedad y no tal otra, hasta el producto final que está controlado químicamente, pues la química ha tenido mucho que ver con que ahora en España, casi en cualquier región, se pueda beber un vino de calidad muy alta. Y eso no le entra a la gente a la cabeza, aún siguen vendiéndonos que esto es bueno porque no tiene química. Pero claro, cuando los agricultores ecológicos están utilizando un abono, un estiércol, que es natural, evidentemente, pero lo que están utilizando para que ese campo tenga nutrientes es el amoníaco que está ahí. Pero a lo mejor utiliza un estiércol que de pronto en una partida tiene un 15% de amoníaco y en otro tiene un 5%. Y a lo mejor con uno te quemas el campo y al otro dejas hambriento. Y luego pasa lo de la famosa crisis de los pepinos, que no eran los pepinos. Eso tampoco es otro caso donde se dio mucha relevancia a la mala noticia, pero luego cuando ya se supo, o sea, la mala noticia era perjudicar a los agricultores almerienses con sus famosos, pepinos, pero luego no se publicitó tanto cuál fue el origen de aquella crisis. Y el origen de aquella crisis fue una cepa de Escherichia coli que se había usado en el estiércol ecológico con el que se había plantado, cultivado la soja. Y eso no se dio tanta publicidad. Bueno, yo quería añadir también sobre eso que, aparte de que muchos compuestos que se utilizan en agricultura ecológica, como las sales de cobre o las sales de aluminio, son verdaderas aberraciones, miles de veces más perjudiciales para el medio ambiente y para nosotros que el producto más tóxico sintético que se utiliza actualmente en la agricultura. Hay mucha publicidad que te dice sin aluminio, porque el aluminio está ya probado que un exceso de aluminio metal, catiónico, pues puede tener consecuencias neurodegenerativas, ¿no? Y te dicen sin aluminio. Y luego ves la composición y dice alumbre. Alumbre natural, sí. Pero es que el alumbre es sulfato de aluminio. O sea, que es que estamos usando sales de aluminio. Pero como no pone la palabra aluminio por ningún lado, parece que no lo están usando. Yo discrepo en una de las cosas que has comentado, que es la següent. Yo pienso que la gent, el gran públic, distingeix clarament entre la funció del químic quan analitza una determinada cosa
de el producte químic que hi tira una empresa per modificar, adulterar i canviar. I són dos conceptes diferents. Jo diria que ningú està en contra. Jo penso que tothom es creu el valor de la feina que fan els químics quan analitzen l'aigua i diuen aquesta aigua hi ha nitrofurano. Llavors es creuen els químics, que tenen, són els màgics que tenen procediments per detectar què és el que hi ha allà dintre. És que el mateix màgic que és capaç de detectar determinat component dolent en un lloc i li és útil en ell perquè d'aquesta manera no s'intoxica, és el mateix individu que és capaç de sintetitzar un producte per fer que aquell pernil es conservi més i li tirin una cosa, li tirin nitrats o li tirin nitrits, que no vull que tingui. Llavors, el químic, com a analitzador, com a de composicions i tot això, és correcte, però no vull que hi tirin productes químics. Jo penso que està molt clara la diferència. Llavors, en un tema és positiva la feina que fa el químic, i això la gent ho reconeix, la gent es fa anàlisis de sangs i entre altres coses determinen coses, compostos químics, i en canvi el que no volen és que el químic li tiri determinades coses que no vull que li tirin i ja està. Llavors jo penso que la gent és molt coherent. Una altra qüestió és el discurs de si aquestes coses que li tiren són bones, són dolentes, van millor, van pitjor. Tot això és una altra qüestió. Quan li expliques a la gent que aquella salsa maionesa que es compra, si no hi hagués el conservant, en dos dies moriria la salsa, i si vostè se la menja moriria vostè. Llavors comença a entendre-ho, però li segueix costant, perquè l'hàbit social doncs, és el de dir si veig una lletra E no ho vull, i etc. Però jo penso que això és un tema d'anar fent. Ara, les empreses detecten perfectament quan hi ha un entorn social que va cap una banda i un entorn social que va cap a l'altra. I en aquest moment van detectar ja fa uns anys que el món químic no és un món que vengui, per tant no destaquen els aspectes químics de la seva feina i evidentment els transgènics és un altre exemple i no vull entrar en els transgènics, però només per dir l'empresa BASF ha deixat de fer transgènics a Europa des de fa ja molt de temps i la Monsanto va retirar el seu d'allò dels transgènics ara fa una setmana venint a dir Europa és impossible, Europa estan sonats, que es facin la vida ells la que vulguin, però nosaltres deixem d'intentar invertir en aquí perquè hi perdem més que no pas el que hi guanyem. I ja està. Llavors les empreses reaccionen d'acord. El mateix que va passar amb el PVC. El PVC és un plàstic absolutament magnífic, és un dels millors plàstics que s'han dissenyat. El PVC, el policlor de vinil. Però la competitivitat amb el polietilenterftalat, el PET, el PET, doncs va fer que hi hagués una guerra comercial brutal que va perdre el PVC. Ara el PVC no, pràcticament no hi ha cap empresa, no és que no es pugui, però pràcticament no hi ha cap empresa d'aigua que envasi l'aigua amb PVC. Totes les empreses envasen l'aigua amb PET. Quan no es havia ensenyat cap mena de problema del PVC. Quan l'anàlisi del cicle de vida del PVC i del PET és una mica millor pel PVC que no pas pel PET. Però bueno, mira, la solució de les empreses no va ser dir no, és que el PVC... No, l'empresa va dir a mi no em vinguin amb aquesta guerra, jo canvio del PVC al PET i a la merda, ja està, i és tot el que vam fer. Llavors l'empresa Solvay va deixar-hi de guanyar uns quants diners perquè va deixar de vendre PVC i l'empresa La Seda de Barcelona va començar a guanyar una mica de més perquè ven PET. Ja està, simplement va ser una recomposició del mercat. El PVC el segueixen fent per les tuberies, per no sé què, pels catèters sanitaris, per les bosses de plasma i les bosses d'allò, segueixen fent servir PVC perquè és un bon plàstic i no passa res, però simplement allà no ha creat alarma. Va crear alarma en l'aigua. Per què? Fals. Però bueno, però quan la gent s'ho creu, és impossible lluitar si és que al final qui paga és la gent. Bueno, el caso del PVC es un caso de estos de que el cloro es el elemento maldito, posiblemente el elemento maldito de la tabla periódica, ¿no? Porque evidentemente está unido a la lluvia ácida, pero sobre todo también para los contaminantes colorados, las dioxinas, ¿no? pero evidentemente al final lo que dices, lo que estamos diciendo lo mismo, nos falta más cultura científica y transmitírsela a la sociedad para que la sociedad pueda con cultura decidir. Y yo creo que la empresa química en general, todas, bueno, la empresa química se las ha traído. Cuando ya ha empezado a haber regulaciones, pues han sido más estrictos. También se han dado cuenta de que con las regulaciones actuales una empresa química es más barato ser, digamos, medioambientalmente
buena que serlo, que ser mala, ¿no? Pero durante, pero bueno, vosotros en Cataluña tenéis el problema de Flix. ¿Cuántos años han estado, se están acumulando ahí productos químicos de desecho de la fábrica del Cross? Igual que pasó en su momento en Doñana, en Boliden, o ahí en Galicia, no sé cuántas balsas de estas. De... Eso también es la imagen de la industria química. Sabes perfectamente que desde, desde mediados del siglo XIX, cuando la industria química empezó a servir a la sociedad, ¿no? Porque proporcionaba muchísimas sustancias, muchísimas... materiales que eran beneficiosos también, pues en aquel momento no se tenía tanta conciencia medioambiental. Yo creo que la industria química también tiene que dar un paso en gastarse publicidad. Muchas veces son muy tímidos y muchas veces parece que se retraen. Y a veces ese retraimiento hace, parece que es que quieren ocultar algo. Y yo creo que eso es. Pero bueno, al final todo se cura con más cultura científica, ¿no? Has dicho una cosa que tiene mucha importancia. Has dicho lo de Flix. O de la Flix i l'Ebre fa 90 anys que hi tiraven residus. Una empresa vol guanyar diners i llavors diu, com puc guanyar diners jo? Jo sé fabricar productes derivats del clor, puc fer electròlisis, puc fer tal, puc fer. Molt bé. L'entorn, el govern, és el que li diu, bueno, molt bé, però no tiri massa fums, fins a tal límit, no contamini l'aigua fins a tal límit, i l'empresa diu molt bé, i ho compleix. L'empresa Flix tirava el que li deixaven tirar. Tirava el que li deixaven tirar. Després van dir, no pot tirar. I va deixar de tirar. Però tot el que havia tirat durant 90 anys estava allà. L'empresa complia la llei. No? Sí, lo que ha ocurrido es que se han endurecido. Això és molt important. Això és molt important. Això és molt important. L'empresa complia la llei. Si l'empresa complia la llei, l'empresa diu, escolti, jo què vol que li faci? Jo complia la llei. Jo demanava quines eren les normes. Union Carbide també la complia en Bhopal. A Bhopal no tant. Bueno, la llei... La llei índia potser sí, però la llei... Lo que pasó en Bhopal no hubiese pasado en Occidente. Aunque en Seveso tuvimos la crisis de la dioxina. En cada cas s'hauria d'analitzar exactament què és el que va passar i si el manteniment de Bhopal era el correcte i tot allò. Però en tot cas, jo estic dient Flix, l'empresa complia la llei. Sí, i després va deixar-la de complir, no, o sigui, diguem-ne amb efectes retroactius. Llavors l'empresa diu, bueno, jo complia la llei, ara haig de pagar jo per treure tot això, jo complia la llei, per tant, a mi no em vinguin d'allò. Han fet un semipacte, ara estan traient-ho, una sèrie d'històries, però bueno, el fet és que és un conflicte des del punt de vista conceptual. Jo complia la llei, per tant, ara ja estic exonerat de tota mena de responsabilitat si jo estava complint la llei. Sí, però lo de Flix lo usa, por ejemplo, Jordi Évole para montarse un programa quimiofóbico de Salvados. Bueno, es la excusa que tiene, ¿no? Claro, cuando le preguntas a alguien, ¿tú te comerías un pescado aquí en el Ebro a orillas de la fábrica del Cross? Pues nadie en su sano juicio, es como lo de los humos de los fuegos artificiales, nadie en su sano juicio se pone a respirarlo, pues nadie en su sano juicio se come un pescado ahí en las orillas de aquí. Pero a lo que voy es eso, que al final los que quieren atacar en general a la ciencia, pues lo van a atacar de muchas maneras, ¿no? Por se les da respeto. Mire, vi un programa más información, pues más capacidad para decidir. Una vegada feien un programa de ràdio parlant d'això de Flix i tot això. I eren els agricultors del Delta de l'Ebre. Dient que tal, que qual, que el riu, que tal, que qual. I jo vaig trucar, estava a casa, vaig trucar i vaig preguntar, o sigui que l'arròs que vostès venen no es pot menjar perquè és un arròs que ve de l'Ebre, que ha passat per allà i contaminat. Ah, no, l'arròs és bo. L'arròs és bo, l'Ebre està contaminat. L'aigua està contaminada, però l'arròs és bo. Venir a dir que hi ha una contradicció d'arguments. És a dir, que la gent utilitza els arguments com els hi donen la gana. Hace poco me comentó además un agricultor y además ecológico que estaban usando una especie de abono, o no sé si llamarlo abono, composite, que se producía por los residuos de las depuradoras. Así. Y parece ser que le funciona. Pues claro. Y te sulfata. El hombre está un poco preocupado, bueno, tal, bueno, habrá que analizarlo, porque resulta que lo mismo tiene una concentración de mercurio o de cadmio inadmisible, pero estaban contentos porque era muy barato y las lechugas les crecían. Y tiene una porosidad muy adecuada y vamos a ver. Sí. Gracias. Bueno, quería hacer una pregunta, pero como ya se nos ha comido el tiempo, mejor hacemos el descanso.
y ya después con viene la segunda charla de Claudia Mans, ¿vale? Que supongo que profundizará un poquito más en todos estos temas. Muchas gracias. Vale.